torneig d'improvisació teatral és un conjunt d'improvisacions dramàtiques de caràcter còmic, no? Li he posat el nom de torneig, no? Però realment és una mostra d'unes exhibicions d'improvisacions. El que passa que agafem un format de torneig, hi haurà competicions, hi haurà equips, hi haurà un sistema de votacions per part del públic, però realment el que acaba sent és una mostra d'improvisacions. El torneig d'improvisació teatral, no? S'estructura en una forma de torneig, no? Hi ha els dos equips o més, de 3 a 5, jugadors improvisadors, que competiran en les rondes, el que li he anomenat les rondes, que les rondes estan formades per assalts, i els assalts per improvisacions. Cada assalt consta de 3 improvisacions. Les improvisacions poden ser comparades o mixtes. Una improvisació comparada és, primer hi ha el primer equip, fa la seva proposta d'improvisació, llavors el següent equip fa la seva, el públic vota, tal. En canvi, en la mixta, els dos equips competeixen a la vegada, hi ha un treball d'escolta, un treball de proposta constant. Un equip pot plantejar alguna improvisació, però l'altre equip ve amb una altra improvisació i tot és una improvisació constant. A l'hora de crear les improvisacions estan emmarcades per uns conceptes que són el temps, que es diu la durada de la improvisació, 3 minuts, 4 minuts, 3, 1 minut i mig. A vegades un minut i mig pot semblar poc, però realment improvisant és estar a tope tota l'estona i costa molt. Es diu també el número de jugadors, si seran 3, si serà un actor. Es diu el registre, que això vindria a ser com un estereotip de gènere, no? Tant si és terror com si l'estereotip de teatre contemporani, o si és melodrama venezolano, o el que sigui, i el títol. I a partir d'aquí els actors tenen 30 segons per plantejar la seva improvisació i al cap de 30 segons s'han de posar a improvisar la proposta. Un cop feta la proposta, el públic vota quin és l'equip que li ha agradat més. Llavors passaran a la següent fase i això a través de qualsevol esquema de torneig. La idea del torneig va sortir sobretot per les ganes de fer coses a Figueres, però sobretot no, també per ensenyar al públic de l'Empordà que hi ha altres maneres de teatre, no? Fer teatre no vol dir que ha d'estar en un edifici, un escenari i unes butaques. La condició perquè hi hagi teatre és que hi hagi un actor i un públic. I en aquest sentit, el torneig ho és, no? És una altra forma de teatre. I també per donar iniciatives de teatre que no sigui sempre el que és les típiques obres de teatre amateur, no? També naixia amb la voluntat d'unir tots els grups de teatre amateur d'alguna manera, o tota la gent de teatre, tota no, o la gent que volgués participar, no? Per inscriure's al torneig d'improvisació teatral, per un sistema de burocràcia, de saber quins equips seran, necessitàvem un formulari d'inscripció que es pot trobar a la web, s'ha de dir nom de l'equip, algun capità de l'equip, els integrants del grup, i un telèfon i correu de contacte. El torneig es celebra el 8 d'agost a la plaça Josep Pla de Figueres, dins del programa del Gresca la Fresca, davant del Teatre Jardí. És en format a fora, també recuperant una mica el que és la comèdia de l'arte, que era una cosa improvisada i també que es feia fora i que també estava marcada per unes premisses i que els actors improvisaven. De moment tenim dos equips inscrits, no? De moment serà més que torneig una mostra d'improvisacions, però hi ha molta gent, no? Hi ha molta gent que en té ganes o que li sembla una bona proposta, però d'alguna manera fa por, no? Si no estàs acostumat a posar dalt d'un escenari a improvisar, tot el que tenim els actors és la por de quedar-se en blanc. En aquest moment el torneig d'improvisació és això, no? Jo entenc que fa molta por, però un cop t'hi trobes, és el primer impuls que tinguis, és viure-ho i no pensar-ho. També està una cosa clara, la nostra vida no la portem assajada, per tant, és una improvisació constant, no? Per tant, a dalt de l'escenari t'hi has de sentir còmode. En aquest sentit, també animo als grups de teatre, a la gent interessada en teatre, a participar.